Si no vols desaprofitar la primera quinzena de desembre, escolta això, perquè aquests pròxims dies et poden canviar com acabes l'any. Venim d'un novembre dens, amb dubtes, soroll mental i decisions que has anat allargant. I t'aviso, si entres a desembre amb la mateixa energia, et menjarà la inèrcia. La nit del 4 arriba la lluna plena a bessons, llum total per veure què sí i què no. No t'entretinguis, descarta opcions i tria. El dia 10, Neptú finalitza la retrogradació a Peixos. És l'inici del seu comiat final en el signe, una oportunitat d'or per fer net, recuperar espiritualitat i preparar-te per al 2026. L'11, Mercuri tornarà a Sagitari, encara en postombra. Tanca temes pendents de novembre, sobretot d'abans del 19. Torna als teus valors i pregunta't quines són les teves creences i la teva veritat. I el dia 15, Mart entra a Capricorn. Disciplina, sacrifici i constància. No sempre serà còmode, però és l'energia perfecta per demostrar-te que estàs disposat a fer el que cal. Soc en Sergi d'Astrocat. Si t'agrada l'astrologia i tot el que compartim, deixa'ns un m'agrada i seguim creixent junts.